Hay cervezas ácidas, saladas, dulces, amargas, ahumadas. Sea con fruta, sin fruta, lo que le quieres poner, però és que és impressionante. Amb gustos torrefactes, cerveses amb cos... Les lagers, que seria el més clàssic de tot. Sabors com xocolata, cafè, vainilla, canyella... És molt habitual que et demanin cerveses torrades. Tens la taronja, l'aranja, la llima, també el coco. Raïm, cirera, regalèssia, com pots trobar moltes coses. Para mí el estilo ácido es una cosa especial. A més, un cop tenim la cervesa dins la barrica, allà hi podem ficar infinitat de coses. I després tens les Pale Ales, que sí que tenen un puntet amarg i cereal. Et recomano molta malta. No tinguis por d'endinsar-te en el món de la cervesa envellida en barrica. El placer que te da una cerveza sour no te lo da ningún tipo de cerveza. Si lo que quieres es conocer los límites de la cerveza, esta es tu opción.